Sempre teua, la teua llengua. És el lema que lluís el bus de la llengua, que s'atura tres dies a l'àgora de la Universitat Politècnica de València. És una iniciativa de la Generalitat Valenciana per a promoure l'ús social de la llengua, que ha comptat amb el suport de la UPB. Així, este racó del servei de promoció és també per a promocionar el voluntariat lingüístic. Qualsevol persona pot apuntar-se per a participar, per a tant aprendre com per a ensenyar el valencià i fer-lo vibrar. Des del voluntariat s'han fet fotografies que es mostraran a les xarxes socials. El bus de la llengua va començar el seu trajecte al març i durant un any recorrerà diferents punts de tota la comunitat valenciana. La universitat està tenint molt bona acceptació. Tots els alumnes, o la majoria dels alumnes que poden, estan participant. Els interessa prou el tema del valencià. S'han fet tallers i jocs tant físics com virtuals amb aplicacions del telèfon mòbil, les mateixes activitats que fan des que van arrencar el seu trajecte. A millor preguntes que apareixen al Kahoot, a les escoles d'adults, moltes voltes a les dones majors, preguntes la cita i t'expliquen l'origen d'aquesta cita, que realment és molt curiós. Busca la pròxima parada a la pàgina web www.sempreteua.gba.es i recorda, construirem mil ponts mil vegades sols per estar amb tu.